Només hi ha un lloc on la natura dialogarà amb tu i el tens a prop. Et dirà, benvingut, vols passejar? Vols sentir? Vols oblidar? Les petites coses seran gegants, els colors vius, els dies es faran curts amb ganes d'un altre dia. Aquest lloc és també teu. Trepitjar aquesta terra et connectarà amb l'emoció del mar, amb la música salvatge, amb el cel infinit. El vent serà la millor carícia. Silenci. Només hi ha un lloc. I ara, tu què li dius a l'Empordà? Jo em planto a l'Empordà.